L'avinguda Ramon Dolcina és un dels punts de Vilaseca on ja es pot aparcar gratuïtament durant 15 minuts. Es tracta del nou sistema d'estacionament dinàmic que ha estrenat l'Ajuntament aquesta setmana per assegurar la rotació de vehicles en zones d'alta demanda. De les prop de 130 places d'estacionament dinàmic, unes 50 són de càrrega i descàrrega, on només hi podran aparcar vehicles de repartiment de les 7 o les 8 a les 11 del matí. Fora d'aquest horari funcionaran com la resta de places de 15 minuts. Totes seran gratuïtes des de la 1 del migdia fins a les 4, les nits, els diumenges i els festius. Facilitarà la vida del dia a dia de la ciutadania, que està pensat per no dificultar-la, tot just el contrari. S'han generat franges horàries on les persones puguin, per exemple, a l'hora de dinar o els festius o per la nit hi hagi temps il·limitat, però clar, al final les problemàtiques de la ciutat són les que són i les hem d'afrontar, tot i que va generant una certa molèstia. Les poden utilitzar vehicles de repartiment i particulars. Un cop el cotxe estigui estacionat, s'ha de fer servir l'app Aparcar per registrar l'estada. A partir d'aquest moment el rellotge comença a córrer i un cop passats els 15 minuts es pot renovar per 15 més, sempre que estiguem al costat del vehicle. Un procés que el consistori vol simplificar en el futur amb la implantació de sensors als aparcaments. De moment ja s'està fent una prova pilot. Conforme vagi evolucionant i es vagi testejant que funciona, que va bé, que la manera de gestionar i controlar-ho per part de l'Ajuntament és òptim, doncs anirem cap a un procés més de sensorització i que la gent precisament pugui fer l'aparcament sense tenir que, per exemple, utilitzar com ara utilitzem l'aplicació Aparcar. Una de les altres novetats en matèria d'estacionament és l'adequació que s'està duent a terme a l'esplanada de darrere del castell. De moment ja s'ha anivellat el terreny i aviat s'instal·larà la il·luminació. Les més de 200 places que s'habilitaran han de servir perquè el veïnat deixi el cotxe durant llargs períodes de temps i per cobrir la necessitat d'aparcament dels assistents a actes que es duguin a terme al celler.